Aquests japonesos els encanten els parcs d'atraccions, eh? És una passada. Hem vingut a Umijigoku. És una mena de parc d'atraccions, entre cometes, on calderes d'aigua emeten vapor, sembla un científic... I surt això. Surt això. De les profunditats de la Tierra. Oi, fa una pudor sofre, però pitjor que un volcà aquell com anar del Deitsusan, encara pitjor això. Són les calderes de l'inferno. I també tenen ous bullint aquí. Fan servir l'aigua calenta per bullir els ous. Que deuen estar, vamos.